fort. Un cor que ja no és menut, que converteix moments en memòries, que aprèn dia a dia la lliçó, que viu la vida, que viu la música, simplement que viu. Melodia, harmonia i ritme, amor apassionat i delicat que aflora sentiments oblidats, que no entén de sexe, de raça o de condició social, que no té rencor, que perdona i oblida. Harmonia, melodia, ritme, una equació matemàtica perfecta amb possibilitats combinatòries infinites, igual que infinites l'univers. Però, per sort o per desgràcia, ser infinit o infinita no és més que l'excepció que confirma la regla. I la vida, que compleix la norma, no és sinó una excepció. Senyores i senyors, amb tots vostès, Coco. De vegades sent que tinc un encanteri per alguna cosa que ocorregué abans que jo naixera. Orant, feia molt de temps existia una família. El pare era un gran músic. Ell i la seva família cantaven, ballaven i agraïen el que tenien, però el poble li quedava molt. També tenia un gran somni, cantar per tot el món. Un dia se'n va anar amb la seva guitarra i va cap a allà. La mare no tenia temps per a plorar per un músic abandonat família. Així que, després de fer a un costat tota la música de la seva vida, va trobar una forma de mantenir la seva filla. Es va posar a la feina i s'ensenyà a fer cadires. Podria haver fet dolços, ser perruquera, ser fornera o brodar mantellines, però no, va elegir fer cadires. Va ensenyar a la seva filla a fer cadires. Més tard, l'ensenyarà al seu germà. Després, els seus nens seguirien els seus passos. La família va créixer, igual que va fer el seu negoci. La música havia dividit la seva família, però aquesta dona i les cadires la mantindrien unida. Aquesta dona era la meva revisària, la nona Amparito, que morí molt abans que jo nasquera. Però la meva família encara conta la seva història cada any el dia del difunt. El dia de tots anys com acostumem dir, però sí, la seva filleta és la meva avisària, la dona Coco.
que començà a cantar i enamorà a tot el món. I si hi ha pel·lícules, cantava les millors cançons del món mundial, encara que la que més m'agrada és No m'oblides. Ya recordar, tu a mí no me olvidarás, mientras tu cor la melodía fa sonar, ella me seu encant, a mi t'aproparà, mentre tu cor la fa sonar, no m'oblidaràs, ja recordar, tu a mi no m'oblidaràs, mentre tu cor la melodía fa sonar, ella me seu encant, a mi t'aproparà, mentre tu cor la fa sonar. Tu no m'oblidaràs. Juan Mario Ofegat, cantant en la gala del final d'any de Televisió Espanyola. Jo vull ser com ell. El que passa és que la meva família no m'entén. Jo aquestes coses tan sols puc parlar amb tu. Escolta, yo si fuera tú, plantaría cara a la familia y les diría, yo lo músico por agrade o no. Si jo sols toque i cante que per a mi mateix. ¿Y tú te crees que el de la barraqueta va a ser famoso cantar per ell mateix? Pues claro que no. Él va a ir a un escenario como aquel y él va a poder cantar. Mira, mira, t'han posat el cartell per al concurs de talent de la fi de tots anys. Pots ser com el teu ídol? Aleshores, inscriu-te. Sí, clar, la meva família es tornaria boja. Miquel, què estàs fent ací? Ai, oh, ja, para! I tu, Fidel Limoni, fes-te cap allà si no vols que t'arribi una cosa. Però ja! Però res, si jo només volia... Res! Tu ets un xifre, i els xifres ni viuen ni escolten la música. Però res, que te dic res! Tens ganes de discutir, eh? I tu també! Mira, Miquel, avui és un dia molt important, saps? Avui és l'única nit en què els nostres avantpassats ens poden visitar. I si no posem les seves fotos a l'altar, ells no podran vindre. Ser part d'aquesta família implica... Però on vas? Ai, pensava que ja havies acabat. Implica estar sempre de part de la família. No vull que acabes igual que... El pare de la nona Coco? No me deixis ser home. Si ha sigut tu que... Ai, ja. Pare! Ja ha tornat meu fill, pare! Mare, no ha tornat, però jo estic amb vostè. No quieres. Mira, Miquel, no puc en este xiquet. He tingut una idea. Ja sé què farem. T'encomanaràs i els altres escoltaran. Para! Oh, si jo sols vull que m'escoltes, no només tu. ¿Y a dónde ve a usted esa pasión tan libre, señor Simón? ¿Qué diría yo? He de tocar y cantar también. La música es eso. Cuando el món parece esborrarse, yo toque la guitarra. El món obedece el nombre. Yo no me obedecer la música. ¿Me hayas sentido una canción alegre que no me toca per a tu? No subestimes mai el poder de la música. Quanta veritat, senyor de la barraqueta. I què va haver d'ocórrer perquè vostè es dedicara a la música? Tindre fe. Jo tenia un somni. Ningú devia entregar-me. De 22 anys, em vaig atrapar i vaig continuar. Gràcies a la música. No vaig amagar-me
taburets, com el tio Cisternes. Pero si yo no sé fer cadires. No us preocupeu, la família està així per ajudar-te. Un xifre i un xifre... Cadirem fins la mèdula. Que content està la teua dona. Que tardes, me'n vaig a fer el sopar. A ver, iaia, està bé. Jo em quedé la nona un ratet. No molesta molt. Me quedé un ratet que me la tarda me amb els difunts. Ara sí que l'han fet a bona. La iaia es matarà. Una mala que té. Un moment. Esta és la guitarra del de la barraqueta? Aleshores, si no té la barraqueta és mon pare. Mare, iaia, i sí, vinguem, Miquel, què vol dir este final? el xico de la barraqueta és el meu besavi. Ho sabia! Sempre estàs dient fill. Que vaig a ser músic. Això són bogeries, vosaltres no hem sentit parlar mai d'això. A més, encara que sigui en realitat, i se maleït va abandonar la seva família. Però iaia, tu vas simular que m'ha dit que la meva família és la que té que guiar-me. I este home és la meva família. La música corre per les meves venes. La música va portar la desgràcia a aquesta família i no pensa tolerar-la. Oh, però per favor! Miquel, fes cas a tua família, no és música. Doneu una oportunitat, escolteu-me! Que no discutisques més. Què vols? Acabar oblidat fora de l'estrena com això que t'he fet? No la igual esa maleïda ofrena! Martito? Que no vull formar part d'aquesta família! Ara és el Nico! Miquel! Ai, mare, este xiquet em fora per ir antes d'hora. Encara estic a temps per apuntar-me al concurs de talents? Ja que sí, i fa algun instrument? Oh, no! No passa res, busca't una guitarra i una cosa. Anem sent Nico. Ara un gavelló. Una guitarra. Vostè té una guitarra? Oi, Nico, què fem? I vostè té una guitarra? Oh, però què passa? Vostè té una guitarra. I ara què fem, Nico? D'on tragué la guitarra? Vostè? Sí. Nico. Menut el polit. D'on trac jo ara una guitarra.
pero yo sé que tú me apoyarías en todo. Así que, si no es mucha molestia, que la hagas prestada un ratet, chicotet. Vaig a presentar-me al concurs de talents. Qui hi ha per ahí? Qui està? Si estic així? Mira, algú ha portat la guitarra del ximol de la barraqueta. Qui està així dins? Què passa? No em veuen. Si estic així? Així dins no hi ha ningú. La guitarra haurà caigut de l'aire. Jo me vaig, que estic començant a acollonir-me. Anem, que tinc molta por. Redeu, perdone. Me dan compte, xiquets? Sembla que hagis vist un mort. Miquel? Tia Rosita? És que podria estar el meu Miquelet. Pero, ¿estás así? ¿Así? ¿Y vos eres? Tia Julieta? Hola. Escolta, no em pensi que estic mort de tot. No està, Dona. Viu en tot, tampoc és festiva. Bueno, lo millor és parlar amb la Roman Parito. Sí, segur que ella sabrà resoldre la situació. Però si la dona Parito no puc creuar, i no sé per què, però alguna cosa segur de morir. Ai, sí que... Bueno, si ella no pot vindre així, nosaltres amb tu anirem a buscar-la. Ale, va, tira. Sempre havia pensat que tot això eren mentides, con les vitamines, i ara resulta que és veritat. Això és una leche? Clar, és un guia espiritual que ajuda a les ànimes durant el seu viatge. La Roman Parito no deu estar pas ahí, perquè dice que és el seu valent. Per cert, ves amb compte per on s'afés, perquè fan caquetar, però les fem ara. Benvinguts a la terra dels morts. Per favor, mantinguen els seus objectes en les mans i no obliden declarar les seues ofrenes abans d'entrar. Si tenen algun problema durant el viatge, no dubten en acudir a un agent que molt amistosament els ajudarà a solventar qualsevol tipus de situació. Senyora Txell, per què no fa la vista grossa i et deixa creuar? Perquè no li està permitint passar, perquè ningú li ha guardat fotos com a l'ofrena i la llei s'ha de complir. Maleïda foto. Passa que vol retirar-se, si no vol que li posa una multa. Si se la sos somos, Està fet cua. No sé jo què faria si no posar una foto. Va, espavileu i ja ens toca. Digue'm vostès, en què puc ajudar-les? Serà millor que avise per megafonia. Per favor, la dona Amparito faci el favor d'acudir immediatament al punt d'encontre designat el més aviat possible, que hem de resoldre aquest embrol. Exigís parlar amb el responsable. Em sap greu, senyora, però ningú li ha posat la foto a la seva ofrena. Ara que se'n va. Això són xorrades. La meva família sempre posa la foto en l'ofrena. A més, així vostè té un problema més greu familiar per resoldre. Ai, la meva família. Tia Rosita, tia Julieta. Digueu-me això que crec, que la meva foto sí que està en l'ofrena i tot és un malentès. Moràs! És que no m'ha arribat a l'ofrena abans ens hem trobat amb Miquel. Miquel? Nona Parito? Miquel, què fas així? Miquel ja has portat a mort. I per què li has llevat la foto de l'ofrena? Jo no li he furtat res a ningú. Simplement li he agafat prestada la guitarra
igual una noche ha pogut visitar l'estiu. Doncs, pot ser que sí o pot ser que no. Sí o no? Sí, sí. Bueno, ha sigut Nico, que se n'anava fugint i jo. Però ha sigut sense voler. Ho sabia. Ha sigut tu que ha llevat la foto de l'ofrena. I ara, com solventem este problema? Molt fàcil. Com és un problema familiar, l'únic que es necessita és la bendició de la família. Com? Si la teua família tenéis, la resta podreu tornar a la normalitat. Però ho heu de fer antes de que isca el sol. Per què antes de que isca el Perquè sol? si no convertiràs en un difunt, Jo et donaré la meva bendició. Tu creuaràs a l'altre món. T'oblidaràs de la música per sempre i renunciaràs a tot. No, no vull. Jo vull viure la meva vida igual que has viscut la teua. Ho faràs el que et diga jo. No, estaré amb el besavi i serà el que me donarà la bendició. Però Miquel, torna-s'hi. crec que serà millor que anem a buscar-lo. I recorden que tenim temps hasta que isca el sol. Ai, que desgraciat que sóc! Tots els anys em passa el mateix. Mai puc creuar el pont. Per què ningú em recorda? Però si tu estàs viu, què fas ací? Vaig buscar al meu rebesavi Ximol de la Barraqueta, per tal de que me doni la seva bendició. Simón de la Barraqueta, Ah. Espera. Bueno, no. O sí. No, massa complicat. O sí. Pot ser que no. Ho tinc. Fem un tracte. Jo t'ajude a trobar a Ximón de la Barraqueta si tu poses aquesta foto a la frente. Aquest és tu? Guapa veritat, Està bé, fem el tracte. Jo poso la teua foto a la frena i tu m'ajudes a trobar a Ximol de la Barraqueta. Correcte, però tenim un problema. Primer hem de fer que et paregues a un de nosaltres. Perquè, clar, el teu rebesavi no és ni fàcil ni accessible. Per tant, l'única forma que jo conec per a que tu pugues participar en el concurs i així poder conèixer el teu rebesavi i jo poder visitar el món dels morts. Però, clar, per això tindràs que concursar i participar en el concurs que marca el concurs de Fira i de 2 anys. Però, clar, també haurem de guanyar. Perquè, clar, el premi Jasmine no és un altre que cantar en la festa privada de Ximón de la Barraqueta. Ara, tindrem un problema. Quin problema tinguem ara? Que jo no tinc guitarra. Això no és cap problema. Jo sé com aconseguir-ne una. Anem. Què fas? Caminar com un esquelet? Si els esquelets no caminem així. Ah, no? Si l'instint no em falla, Miquel no deu estar molt lluny. No té la seva presència. Doncs jo no noto res.
I quan estaves viva ja no tenies olfacte. Ah, no? Doncs encara recorde l'oloreta seva que feia el sobaco. Per no dir el que li cantaven els peus. Bé, centrem-se i busquem el xiquet antes de que acabi la nit i que arregle que és de l'estiu. Hola. Chamaco. ¡Chamaco! Ya va, que yo no camine tan depresa. ¿Cómo estás, chamaco? Va, que directamente al gran que quan tu ven saboren és perquè necessites alguna cosa. Veràs, este és el meu amic Miquel i necessita una guitarra per a poder participar en la festa privada de Ximo de la Barraqueta. Ah, no, això sí que no. No. Però si te la tornaré de seguida, chamaco. Sí, igual que vas fer la cova anglesa en els penyes i en els mangos del comandament. Que no, que esta vegada és diferent, que és un cel, si no es quedarà atrapat en aquest món per a sempre. Bueno, te la deixaré, ja que jo no puc tocar-la, però amb una condició. Quina? Que tens que cantar per a mi. Com? Jo no canto, jo estic molt desentrenat ja, Canadita de bobades, que això no s'oblida mai. Una vegada practiques, això no s'oblida. Canta aquesta cançó que tant m'agrada a mi. Bé, te la cantaré. Naix que una falla amb molt bona gent. El tio Cisternes, el tio Perales, Carmen la Pateta i Pepe el Caire. Amb il·lusió muntaren en la placeta de Sant Joan un preciós monument i en honor al barri d'on provenien la falla al Raval batejada va ser i amb el temps els pobles es va consolidar. El Raval és una falla exemplar, el Raval germanor i és harmonia, una família anglava, el Raval, tu vas a ensenyar el xecot, és tradició i és valentia, perquè el Raval és amiga, si busques lloc on poder arraigar. Desde tu temps de foscor a la falla, l'esborna del cor rebrota el sentiment i Esterol, Montaner i Evaristo, el Soler, Santa Margarita i alguns altres més. Berenguer i la comissió per l'OMT. Som Raval, som una falla exemplar, som Raval, som germanor i harmonia, una família endavant.
passió, un sentiment, una col·lisió total. Som una falla exemplar, ser menor i harmonia. Vam ressorgir i descobrir que ets un més que una condició. Moltes gràcies, xamaco. Gràcies, xamaco. Ho has fet superbé. Jo no sabia que cantaves tan rebé. Hi ha moltes coses que no saps de mi, xiquet. I ara que esteu els dos sols, me podries contar com vas morir? Que com em vaig morir? Intoxicant-me en un arròs al forn. Però ara no és el moment de que parlem d'això. És el moment de que disfrutes així davant de tots, de que demostres de que tu et mereixes viure del teu somni, de la música. Aleshores toca. Què? Em poses nerviós davant de tanta gent? És que jo no he cantat mai davant de tanta gent. Però si m'havies dit que eres un gran músic i un gran cantant... No, si jo ho soc. O ho seré. Deixa'm, ja ho faré jo per tu. No. No tan sols vull que tu resabi em doni la bendició. Vull demostrar-me a mi mateix i a la resta del món que sóc un gran músic. Aleshores, demostro. Que anem a celebrar el mes de març, a la falla del Raval, al carrer i al casal, gaudint de les costums, tradicions i emocions, tirant mil petardeig, quin soroll. Manteletes i mantellines, xupetins i celestines, la planta i les despertades, passacarrers i desfilades, i així anem celebrant que som fallers, som
volia tirar a res. I ell volia cantar pel món. Els dos varen tindre que fer sacrificis per alcançar els nostres desitjos. Ara tu has d'elegir. Però jo no vull elegir. Per què no puc fer com la resta de famílies? Per què no pots apoyar-me? Me'n vaig perquè no ho fareu mai! Miguel, espera! Benvinguts tots a aquesta magnífica festa que tinc el plaer de celebrar cada any per tots anys i que no seria possible si no fos per la seva presència. Gràcies, gràcies i mil vegades gràcies. Digan que es extraño el que me ha pasado. Parece que anite entre somnis dormir. Les paraules van ser dites que es tornaren cançó, versos que nostres són entre record i record. Una melòdia brillant font del meu cor, amb el ritme que vibra al meu interior. Una ànima taronja que ens unís per sempre. En el bategar del meu cor, una ànima taronja que ens unís per sempre. En el bategar del meu cor. Visca endavant els cors de la gent, cantem amb cor la nostra cançó. Una ànima taronja que ens unís per sempre. En el bategar del nostre cor. Visca endavant els cors de la gent, cantem amb cor la nostra cançó. Una ànima taronja que ens unís per sempre. En el bategar del nostre cor. Eres tu? El xiquet de que tot el món parla? Em coneixes? Clar que el conec. Si tot el món parla de tu, Soc Miquel, el teu rebesnet. el meu rebesnet. Sí, he vingut a buscar-te per tal de que me dones la teua bendició. A la nostra família li donen igual. Jo vull dedicar-me a la música i jo sé que tu m'escoltaries. Com no vaig escoltar-te? Si amb el teu talent és impossible no fer-ho. Escolten tots, tinc un rebesnet, tinc un rebesnet! Nino, Camilo, heu vist quin talent té el meu rebesnet? ¿Pero dices Nino Bravo? ¿Y dice Camilo Sesto? ¡Guau! Clar, si són íntims meus. ¡Ah, qué guay! Paco, què fas tu així? He vingut a per el xiquet. Ara ja fa molt de temps que em van robar les cançons i em van deixar abandonat enmig de cap lloc. Però aquest xiquet i jo tenim un tracte. I els tractes s'han de complir. ¿Pero qué está diciendo, besavi? No li facis cas, és un mentider.
que jo sóc un mentirer? De què serveix ja? Tu ja t'has fet famós amb les meues cançons. Jo ja no ho seré mai. Per no parlar que estem així els dos criant maldes. Ja ho entenc, ja ho entenc. Esteu així per fer una emboscada, però no acabareu mai de la meva reputació. Seguretat, per favor, quan veus a estos dos. Pero, ¡soltame! Tranquila, ¡Soltame! ¿Ahora qué fem? Què fem per a poder eixir d'ací? Tens alguna idea? Eixir d'ací. Ja ho tinc! Nico! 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 Volve a mi! Busca la Lola Juanito, que ella sabrà com eixir d'ací. Tu creus que ese gos que està com una xocolatera va a salvarnos el pellejo? Però, Boren, no ens queda una altra. És lo que deia. Per provar. I ara que estem així, tindrem per lo vist tot el temps del món. De veres eres el verdader compositor de totes les cançons de la Barraqueta i ell un simple impostor? Jo no ho haver pogut dir millor. Veuràs, Chico i jo érem amics de la infància. Vivíem al mateix barri. Somiàvem en ser músics i tocar per tot el món. I just quan començàvem a despuntar, vaig conèixer una dona que em va canviar la vida per complet. I clar, és cert que jo era molt feliç amb la música, molt, però jo era molt més amb la meva dona Amparito i la meva filleta. Ai, la meva filleta. Però clar, quan li vaig dir a Ximo que havia pensat en tornar a casa, pues sembla que no li va sentar molt bé, però ho va sentar i em va dir que anava a convidar-me al millor arròs al forn de tot això. Aleshores, te van mentar. Pues jo no ho vaig pensar mai, però això no sé res. Nico! Nico! Sabia que ho aconseguiries! Ho sabia! Miquel, No, Amparito! Miquel, mira que el verde. Amparo, eres tu? No em digues, Paco. Aleshores, tú eres el de la foto. Tú eres el meu rebesavi. Eres el pare de la Lola Coco. Este me que crece, no és res nostre. Va perdre qualsevol tipus de nexe el dia que es va abandonar. Que no, Amparo. Si no fueres tan cabuda i et deixares explicar-me. No necessito explicació. Es vas abandonar i ara no voldràs que ho tinc en compte. Nona, que té raó. Va ser el de la Barraqueta que li va furtar la vida i les cançons. Li ho va furtar tot. Ell tan sols volia tornar a casa amb tu i amb la Lola Coco. Bé, ara no l'Ebrice i jo arreglarem este desastre i eixirem d'ací. Paco, el xiquet posa la teva foto en l'ofrena i jo m'encarregaré de venir el nostre net. Miquel? Jo, la teua nona Amparito, i en representació de tots els teus familiars difunts, et dono la meva bendició per a que tornes al món dels vius i per a que mai, Causista de la música. per a que mai deixes de perseguir els teus somnis. Que la música forme part de la teva vida i on vagis. I per suposat que no oblides mai qui eres, d'on vens i on vols anar. Corre, Miquel, posa la foto en l'ofrena. Tu sempre ens has parlat, em recordaràs. No plores, per favor, no sé, no te oblidaré, et tinc així a prop. En somnis jo et recordaré,
pensant en tu tornar. No podré aguantaré, no te recordaré quan una guitarra faig sonar ella amb els seus acords tu em recordarà fins que es tornem a retrobar. Jo et recordaré. Tu a mi no m'oblidaràs mentre el teu cor la melodia fa sonar. Ella amb el seu encant a mi t'aproparà. Mentre el teu cor la fa sonar, tu no m'oblidaràs. Ja recordaràs, tu a mi no m'oblidaràs mentre el teu cor la melodia fa sonar. Ella amb el seu encant a mi t'aproparà. Mentre el teu cor la fa sonar, no oblidaràs. Parece que anit entre somnis dormir. Les paraules van ser dites, es tornaren cançó, versos que nostres són entre record i record. Una melodia vella al fons del meu cor, amb el ritme que vibra al meu interior. Una ànima taronja que ens unís per sempre en el bategar del meu cor. Una ànima taronja que ens unís per sempre en el bategar del meu cor. Visca endavant, escolten la gent, cantem entorn la nostra cançó. Una ànima taronja que ens unís per sempre en el bategar del nostre cor. Visca endavant, escolten la gent, cantem entorn la nostra cançó. Una ànima taronja que ens unís per sempre en el bategar del nostre cor. Falleres majors de Xàtiva, Pere, Langa i Sunyer i Patricia, Giner i Montagut. Cor d'honor, acompanyants, presidenta i membres de l'executiva de la Junta Local Fallera. Presidents, membres de juntes gestores i falleres majors d'altres comissions que heu tingut a bé en acompanyar-nos aquesta vesprada. Fallers, falleres, senyors i senyores, amics de la nostra comissió, molt bona vesprada. Uns sons celestials, un palpitar que cada dia creix i es fa fort. Uns cors que ja no són menuts, que converteixen moments en memòries, que aprenen dia a dia la lliçó, que viuen la vida, que viuen la música, simplement que viuen. Melodia, harmonia i ritme, amor apassionat i delicat que aflora sentiments oblidats.
que no intente sexe, de raça o de condició social, que no tenen rencor, que perdonen i obliden. Observen, perquè és moment de conèixer a les que seran les nostres particulars imatges en aquest any. Aquelles que duran el nom del Raval per cada carrer, per cada racó de la nostra ciutat. És el moment de conèixer a les nostres màximes representants. Dames i cavallers, rebuda a l'escenari pel nostre president infantil, Ian Alarcón i Marín, realitza la seva entrada al Gran Teatre de la ciutat de Xàtiva la nostra fallera major infantil, Lola Cisternes i Moreno. Senyores, senyors, rindam homenatge d'amor i pleitesía a la que serà la màxima representant de la comissió. Rebuda a l'escenari pel nostre president, Javier Santa Margarita i Pino, realitza la seva entrada pel corredor central del Gran Teatre de la ciutat de Xàtiva la nostra fallera major, Imma Romero i Grau. Es proclama Lola Cisternes i Moreno com a fallera major infantil per a l'exercici 2024. Com a president de la falla de Raval, el proclame Imma Romero i Grau, fallera major per a l'exercici 2024.
així conste, les ja nostres falleres majors imposaran a l'estàndard de la comissió un corbatí. D'aquesta forma deixaran constància per sempre del seu regne.